Coincidint amb la creació de la plataforma en defensa dels mitjans de comunicació públics a Barcelona, Esquerra Republicana de Gavà ha llegit un manifest a la porta de Gavà Televisió en contra del cessament de les emissions de la cadena local com a mesura d'estalvi precipitada per l'Ajuntament del municipi. La dissolució del consorci que feia possible les emissions i la rebaixa de la partida pressupostària destinada a la cadena han forçat a prendre mesures dràstiques que passen per l'acomiadament de la meitat de la plantilla. Si això s'hagués fet amb una mica de temps, jo estic pensant, per exemple, en els pressupostos de l'any passat, quan es van tancar, no? Doncs si al gener o febrer, per dir una data aproximada, s'hagués vist la intenció que tenia el govern de tancar això a final d'any i s'hagués reunit amb els treballadors de Gavà Televisió, doncs potser s'haurien pogut preparar alternatives, perquè en temps es poden fer coses, però clar, un mes vistes, l'únic que queda és la soga al coll per discutir només de nòmines, de preus, de dies d'acomiadament i tot plegat, però no viabilitat i alternatives. Que tot va començar quan vam veure que a través dels diferents ajuntaments es votava per ple la dissolució del Consorci del Delta de Llobregat. Després, posteriorment, aquesta dissolució se'ns va confirmar a través de l'Ajuntament i se'ns va anunciar la inviabilitat tant jurídica com econòmica de poder continuar emetent amb digital com havíem fet fins ara. Això suposa que 5 persones es quedaran treballant a Gavà Televisió, però les altres 6 del total d'11 que treballaven fins ara a Gavà Televisió seran acomiadades. Des d'Esquerra Castelldefels també s'han sumat al manifest i s'ha emfatitzat en la degradació de la qualitat laboral que pateixen els professionals del sector. El que es tanca és potser un embrió d'una possible televisió comarcal i en aquests moments la informació és molt important i més bé com està la situació. Hem d'informar perquè la gent cada vegada jo considero que està menys i menys informada. Els periodistes se'ns està baixant el sou i se'ns està posant cada vegada més problemes a la llibertat d'informació i ara tenim companys acomiadats i ja us ho dic que un periodista que no està ben alimentat és un atemptat contra la llibertat d'expressió i si ens acomiaden malament res. Aquesta decisió coincideix amb el tancament d'altres cadenes locals com és el cas de la Televisió de Mallorca i la Televisió de l'Hospitalet, aquesta última que deixarà 61 professionals al carrer. Diferents periodistes, sindicats i col·legis professionals han alertat que la situació de crisi està ocasionant la desaparició forçada o reconversió de mitjans de comunicació, especialment locals, que minven el dret a una televisió plural i de qualitat pels ciutadans.